solide, tan solide lui, tan blando. E nel vivere visto, gli anime di tutta parte. Oh, Luis, oh, Dis, oh, Mans, claro, también, como vos. Unirse de Reyes, la oscura nit de la confabria, pàlida servitud de vida, pàlida de saber sospir per mentirosos, en l'empremta remota d'un crim com el pecat. Lluny de distants, ni de la creu ni de la lluna, lluny del terri i ronçament dels dits sobre les mans, avui vespre, aquell qui ens pugui seguir, s'haurà de prendre primer, fins als abismes advocats dels nostres.